A poc estem entrant en l'esperit del joc i la gent comença... Hola, Jordi! Hola! Temps sense veure! Hola! I ja comencem a robar, hi ha hagut una circulació de robatoris, aviam, explico. L'Amanda ha obert un regal que la Carme, que venia després d'ella, li ha robat. Llavors l'Amanda li ha robat el l'Irra, que ara li roba les tasses! No li roba. Semblava que li anava a robar unes tasses a la Carme, però no li ha robat, i ara sembla que s'està decidint davant de la pila de regals. Està a punt de venir la policia de lo que estan robant. I no sé per robant. què ara la imatge es veu al revés. Jordi, es veu al revés. Jordi, no sé què passa. Ara. Ha donat la volta a l'espiga. Ara es veu bé. I l'Irra s'ho pensa i agafa un regal. És un número de loteria premiat. És un papita. Què és això? Esto és de Check Shop, De porno! Això és molt porno, És molt porno! És per fer guarrar.